millor producció on hagis participat. Ja no millor d'espectacular, sinó la que més t'hagi agradat a tu d'experiència i de tot. D'experiència, pues fue la meva primera sèrie, por una sèrie d'HBO que se diu His Dark Materials. M'ho digueren de matí, jo estava a Madrid i me digueren, Joel, tens que vindre esta vesprada a les 6 a Màlaga. I jo estava a Madrid. I jo, què faig? Tampoc teníamos diners para anar a Màlaga. I jo me pillé un hostal de 3 euros la nit i me pillé un BlaBlaCar i en 6 hores me planté allí. I me quedé allí i en la sèrie jo me trobé treballant en gent que venia de fer Spider-Man, Uncharted, Blade Runner, Terminator. I dic jo, què faig així? Sí, hòstia. O sea, jo estava conduint, o sea, jo estava de runner i d'auxiliar de producció i acabava duent jo, o sea, jo estava conduint i a pujar un home i després dic, este xiquí és. I era el productor de Black Mirror. Era la tercera temporada.